t'has deixat. A veure, primer de tot, gràcies a tots els que esteu avui aquí per venir. Jo crec que avui és un acte important per nosaltres, pels amics, pels companys del David, però també és important perquè podrem compartir informació de com s'estan fent les coses fins ara i perquè s'han fet algunes coses, val? Com abans explicava l'Arnau, fruit de tot el que va passar després de l'1 d'octubre, diverses organitzacions, diverses entitats arriben a la conclusió de que hi ha hagut coses que s'han fet malament. És una evidència que segurament, perquè això crec que no ho hem de fer amb la màxima voluntat, però pel que fos, el resultat no va ser el desitjat per moltíssims dels actors. Aleshores, comença a haver-hi un procés de reflexió, hi havia gent de demòcrates, hi havia llistes independents, hi havia gent de solidaritat, hi havia gent de l'Assemblea, que deien que se sentien decebuts per l'actitud que els partits polítics havien tingut en els moments en què s'havien de prendre decisions. Que en els moments en què s'havia necessitat a la ciutadania, s'havia acudit a la ciutadania i la ciutadania havia respost, però que en canvi en els moments en què les decisions s'havien de prendre s'havien pres a les cúpules dels partits polítics. Tots recordarem el dia de si es convocaven eleccions, si no es convocaven eleccions, ens en assabentàvem una mica escoltant els mitjans de comunicació, però no hi havia un procés de base de reflexió amb la informació del que estava passant. De fet, quan agents que havien participat en tot el que va passar el mes d'octubre t'explicaven el que havia passat, doncs la conclusió és que ni els propis diputats estaven informats del que estava passant. És a dir, ni els diputats de Junts per Catalunya o de Junts pel Sí en aquell moment, val? Però ni els que eren del PDeCAT ni els d'Esquerra tenien gaire informació del que és el que estava passant. És a dir, hi havia unes cúpules que estaven dirigint el procés sense informar les bases que en realitat eren les que s'havien mobilitzat per l'1 d'octubre. El resultat va ser lamentable, estratègies mal traçades i cúpules dels partits que van ser coaccionades pel sistema, pel poder de l'Estat i que els hi van fer entrar por. Llavors, una de les conclusions a les que s'arriba és que el procés, com més capil·laritzat estigui i més gent hi hagi agafant la iniciativa i menys depengui de determinades persones, molt millor. Bé, ens vam trobar en aquesta situació i la conclusió és que s'havia de generar processos, moviments que partissin de baix, que fossin transversals, i en això nosaltres com a Solidaritat també podíem aportar la nostra experiència, i vam començar a parlar amb independents que es començaven a moure, la gent de Barcelona, i vam fer la presentació pública d'aquest acte. Nosaltres, com a Solidaritat i com a Demòcrates i altres entitats independents del territori, ja portàvem un cert temps i vam constituir Primàries per la República. A Primàries per la República hi ha organitzacions polítiques, hi ha les consultes, hi ha independents de molts municipis que van considerar que s'havia de fer un moviment. Llavors, el dia 14 de juliol, data curiosa perquè també és el dia de... a França, doncs és un dia important per la República, doncs vam aprovar el document que per Primàries per la República era el decàleg que havia de regir l'actuació de tots els candidats. És un decàleg de bones pràctiques en el qual s'hi recull un mandat que ens sentim mandatats per l'1 d'octubre. Això sembla una cosa senzilla, però bé, hi ha molta crítica dins de l'independentisme respecte a si l'1 d'octubre vincula o no vincula. La gent, com el David, que avui ho farà, doncs que valida aquest decàleg, se sent interpel·lada per l'1 d'octubre. És a dir, considera que l'1 d'octubre va ser un referèndum, que la majoria doncs, que va votar doncs, era suficient per implementar la República i que s'havia fet una llei on es deia que a les 48 hores s'implementaria la República i que el màxim
que s'ha de fer doncs, és complir amb les lleis del teu país. A dia d'avui hi ha una organització que està per sobre de Primàries per la República, que és Primàries Catalunya. A Primàries Catalunya hi ha tres representants de cada organització, de Primàries Barcelona, de Primàries per la República i de l'ANC, val? Som 9 persones, en les quals doncs, es van prenent les decisions a nivell organitzatiu. Val? Però les decisions importants a nivell de llistes de persones es prenen a nivell local. És a dir, cada municipi que decideixi tirar endavant unes primàries, doncs ho decidirà amb el seu reglament. Nosaltres tenim un reglament marc i es decidirà doncs, una miqueta com s'organitza. Ara mateix n'hi ha molt més de 35, n'hi ha molts més de 35 municipis i la idea és intentar abarcar el màxim de municipis on la unitat de les forces sobiranistes i de la gent, d'acord? Perquè no és només una organització de partits polítics, aconsegueixi que siguem la força més votada. Perquè és important a les municipals que l'independentisme sigui la força més votada. Doncs és important perquè si no hi ha una alternativa, és a dir, quan s'ha d'escollir un alcalde o una alcaldessa, en primera votació s'escull el candidat que obté la majoria absoluta, però en segona votació el candidat o candidata més votada esdevé l'alcalde o alcaldessa. Això què vol dir? Doncs que si ets la llista més votada, en principi tindràs més regidors i per tant seràs el candidat de la llista més votada a les eleccions, serà l'alcalde o alcaldessa d'aquell municipi. I una vegada, i l'organització dels municipis fa que la capacitat executiva que té un alcalde o alcaldessa un cop és escollit o escollida és molt alt. De fet, només se'l pot fer fora si hi ha una majoria alternativa en contra d'aquesta majoria. A Barcelona, val? Perquè estem avui escollint un candidat, o escollint, promocionant un candidat per la ciutat de Barcelona, hi ha hagut, igual com va haver-hi la fake DUI, que se'n diu, val? Una DUI de cartró pedra, com la que va fer el Parlament nostre, on simplement es van fer la foto, a Barcelona més hi ha hagut dos processos més fakes, que són les fakes primàries, que en aquest cas, doncs, en el seu moment va fer Esquerra Republicana, que va fer unes fake primàries, va escollir un candidat, que es deia Alfred Bosch, i un dia van decidir que, donde, bueno, que de fet tenia un altre candidat, no? I després van decidir que, bé, doncs, que s'intercanviaven cromos, no? Que, bé, que decidien posar de candidat un conseller i que el candidat de Barcelona doncs, fes de conseller, que no servia per fer de candidat a Barcelona, però que per convèncer a tot el món de la independència de Catalunya doncs serviria. Bé, és a dir, quan algú es creu les primàries, acata el resultat de les primàries. Però no només això, sinó que ens trobem amb que ara el PDeCAT en el seu moment va escollir la Neus Munté, també en un procés de primàries, i ara una altra cosa que es diu la Crida sembla que està postulant doncs, en Ferran Mascarell, i ja internament el PDeCAT també ha decidit que allò que va fer unes primàries doncs que tampoc que vinculen mentre no hi hagi una alternativa. No? En el cas de Primàries Catalunya, el compromís amb les primàries és molt important, però no dependrà d'un partit polític. Com que és el poble, la gent qui escollirà aquests candidats, un partit polític no pot decidir que canviï aquest candidat. No es pot revertir aquest procés. És un procés que ve des de baix, que té la legitimitat d'un poble de 23.000 persones, en aquest cas a Barcelona, que decidiran votar, i no és una cosa que es pugui. Però a més, un cop aquests candidats siguin escollits, com bé explicava l'Arnau, aquests candidats es deuran als electors que els han escollit. En el cas d'Esquerra Republicana, el seu candidat, aquest fake candidat, doncs el van escollir menys de 400 persones. Bé, 400 persones està força bé. I la candidata
provisional del PDeCAT la van escollir també unes 400 persones. Val? Quan un mira la quantitat de persones col·locades a les administracions que tenen un partit i l'altre, més o menys, són aquestes 800 persones. És a dir, que la pròpia gent que té interès en que el sistema doncs, segueixi funcionant i que viuen còmodament dins del sistema autonòmic són els que han decidit quins són els seus candidats i són els mateixos que accepten que els hi canviïn perquè sí, perquè com que formen part d'aquest sistema és la prova evident que això no funciona. Val? Que les primàries o són primàries i venen de baix o si no és un maquillatge. Nosaltres proposem que no sigui un maquillatge i nosaltres proposem una persona íntegra, d'acord? Jo si hagués de definir el David el definiria com una persona molt treballadora i però sobretot íntegra. És una persona a més amb una capacitat intel·lectual molt gran que a més quan et diu alguna cosa sí, es compromet, la fa, i això a mi em dona plenes garanties perquè sigui el candidat en aquest cas de Solidaritat i que a partir de que la gent el voti deixi de ser el candidat de Solidaritat per ser el candidat de la gent que l'ha votat i que espero que sigui moltíssima més gent que la gent de Solidaritat. Et desitjo tota la sort, jo intentaré fer proselitisme de la teva candidatura, fer proselitisme de les primàries i a partir d'aquí doncs, intentar que el màxim nombre de barcelonins ens donin suport. Durant les últimes setmanes hem pogut veure com moltíssima gent es focalitza en la crítica al procés de primàries, això vol dir que anem bé. Això vol dir que estem qüestionant les coses, això vol dir que el sistema de partits està en qüestió, que no pot ser que a Barcelona un procés com el del referèndum, com el de la independència, el deixem en mans de 800 persones, que algunes molt dignament, però que viuen de l'autonomisme. Nosaltres hem de retornar la capacitat de decidir a la gent que està disposada a donar, no amb aquells que volen seguir continuant rebent i rebent i rebent. Doncs et desitjo el màxim bon resultat i aquest segell republicà que ara ens llegirà el David, sobretot es basa en dos punts i amb això acabo. Es generarà un mecanisme a partir del qual la gent, el poble, qualsevol persona, quan detecti que hi ha un incompliment del programa del candidat, és a dir, David, doncs es presentarà amb un programa que en principi està penjat a una web i que qualsevol persona que consideri que aquella persona, en aquest cas el David, ha incomplert amb allò que s'havia compromès i amb el segell republicà, podrà, entre cometes, demanar que se li retiri aquest segell. D'acord? Quan algú es compromet amb aquest segell i l'incompleix, es podrà. Resumint molt, es basa en que sobretot hi hagi un compromís amb l'1 d'octubre, que els elegits amb aquest segell republicà es comprometin a donar suport al control efectiu del territori i sobretot amb criteris de transparència i d'eficiència a nivell de gestió. Jo crec que el David és plenament capaç de complir amb aquests principis i que estic segur que intentarà complir amb el segell republicà al 100%. Per tant, doncs jo animo a tothom a que el dia de la votació doncs faci una creueta a la casella del David Folch. Vinga, gràcies.